El que més m'ha agradat ha estat el sorbete de taronja. Provar coses que no conozco per saber com es hace. I el que han fet en el restaurant ha estat això, utilitzar aquest producte nostre, que és la taronja, per donar més força a la cuina, no? I així també és un element per, o un motiu, millor dit, per donar-li sortida.